gaudint tot el que després acaba portant d'alguna manera a totes aquelles lluites i oposicions al xoc frontal que combinava la Guerra Civil Espanyola, aquell nou aquell pronunciament que d'iniciava quasi com un pronunciament del nou que es produirà després en una dolorosíssima i terrible guerra de 3 anys, tan dura també a la guerra. Doncs aquell centre de Malvin veia néixer una florida de sants i santes a Catalunya, motor econòmic del país, de tot Espanya, però també motor religiós. I aquí hi ha també el do, el isme, la crida a una dona valenta, ferma, que en aquell moment no ho podem imaginar. Què volia dir estar prop dels malalts? En un temps només que pensem en la tuberculosi abans de l'estreptomicina. Per un moment, com ara la sida abans de cap medicament. O aquests grans virus, si no m'imaginem què volia dir, no? L'Ebola. Tothom marxant. Unes quantes a l'Àfrica els diuen marxeu. No hi ha vacuna, no hi ha res contra el virus de l'Ebola. Tots tenim una poca mica, les autoritats no ens en paguen, ni en Andorra ni en Andorra no parlem. Si vingués la medicina i passés als humans, estem poquíssimament poc preparats actualment. Hem de retrotreure del segle XIX i XX, no hi ha la penicil·lina, no hi ha res per evitar els virus. Qui vol a cuidar? Jo us citava aquestes bandes de l'Àfrica que els diuen marxeu. No hi ha res. Què contesta? Andrea Ricardo els ha posat en el llibre dels màrtirs com un martiri més de la caritat. Jo m'he consagrat a Déu amb aquestes monges. Jo no la veig. No he vingut aquí a l'Àfrica i als malalts. Nosaltres no abandonarem els malalts. I van morir amb els malalts. Les citen com a màrtirs de la caritat del segle XX. Voleu que anem a la Flora? Maria Güell i les Maries Güells, que tenim unes quantes. Abans de tot això, és llavors que he sentit fer d'infermer